I quan és a aquesta hora, el cos ho sap i només demana una cosa, que es faci nostàlgia. Doncs, Roger, si el cos t'ho demana, com molt bé van dir Oques Grasses, qui sóc jo per dir-li que no? Es tenen uns referents potents. S'està citant molt últimament. S'està citant molt. Però et diré que la nostàlgia d'avui partirà de l'actualitat. No sé si sabeu que la cantant Sofia Ellar... Oh! Ha passat una espècie de transformació que em temo que ja ha caducat. Però penseu que abans era una cantant rossa, així amb el cabell llis, llarg... Bueno, com lluïa? Amb la seva guitarreta, no, Juliana? Sí, bueno, sí. Lluïa amb vestits una mica hippies, una mica així... Com la típica tia que va vestida una mica com si tots els vestits se'ls hagués comprat a Menorca, saps? A Formentera. Sí. Però tothom sap que ha estudiat a ESADE, concretament el doble grau de dret i ADE, i el seu gran somni és tenir una petita empresa de fundes de mòbil personalitzables. Ah, no sabia que... És ben bé aquesta energia, eh? Quanta informació. Doncs... I cançons molt romàntiques, cançons amb títols com Banyar-nos en vaqueros, Amor de anticuario, Borratxos de sueño... Bueno, és que s'han dit molt grans. Doncs clar, aquesta Sofia era la d'abans, perquè sembla que ara sona i llueix així. ¿Te acuerdas de mí? Te vi por ahí, andando por la calle. ¿Te acuerdas de mí? Perdoneu, jo no entenc... No entenc res, perquè aquesta Sofia Ellar que estic escoltant i la que estic veient aquí a l'estudi no és la mateixa que ens va visitar fa 2 anys. Bueno, l'han canviat? Saps què ha passat entremig, oi? Saps què ha canviat, oi? Saps que és una Digues. Cosa que sempre és un punt d'inflexió en sobretot l'estètica i la personalitat d'una persona? Ho han deixat amb l'Álvaro Soler, amb qui eren nòvios, i clar, és que una ruptura i un canvi de look sempre va junt, fa pensar. Oh? Bueno, en el cas de la Sofia Ellar, potser fa mal pensar, Juliana, perquè resulta que al final tota aquesta performance era una estratègia per promocionar el seu single. Aquesta Madame, Mademoiselle Madame, que és com es diu ara, sí, ja ha deixat d'existir. Era un paper, era un personatge, una estratègia perquè la gent parlés d'ella. Ha funcionat. I el canvi de cabells, oh, sorpresa, resulta que era només una perruca. Vaja, ens ho han colat. I una perruca baratíssima, perquè és cutre i cutre, això. Però, nois, ja sabeu que en aquest programa i en aquesta secció fem nostàlgia, i per tant, sent justos i fent un repàs a la història musical, hi ha una cantant que va fer servir aquesta estratègia molt abans que Sofia Ellar. Va ser l'any 2007, i en aquell cas, la perruca era de color lila. Shakira es posa una perruca lila i canvia la seva personalitat 100%. Sí. No us passa a vosaltres que veieu aquesta perruca lila i penseu... Hòstia, que us agrada. Noteu com una sensació... Bueno, bueno, clarament és... A cosa de catxondo, sí, t'està posant duríssima que... la polla. No, és tant això que també, saps? Oh. Bueno, és que s'ha dit molt grossa, farem veure que no s'ha dit. És broma, és broma. No, realment penso que, mira, és original. Que bueno, està mona. Com diu el meu pare, està maca, així. Et diré una cosa. Un cop més, la Shakira sent la pionera en tot. Juliana, permet que discrepi, perquè jo encara trobo un altre paral·lelisme amb el tema de Sofia Ellar i és anterior a aquest temacle a les de la intuïció. Situem-nos any 2003, Hilary Duff es duplica en pantalla, tenim la versió rossa i la versió morena. Aquella tecnologia de l'any 2003 que permetia tenir una mateixa persona duplicada en pantalla és una cosa al·lucinant. Sí. Uns efectes especials. Era realment espectaculars. Està claríssim, per tant, que la Sofia Ellar va mirar la pel·lícula, no?, de la Lizzie McGuire l'any 2003. Es va obsessionar perquè per edat toca, la cosa toca, coincideix. Toca. I no la culpo, perquè jo també vaig tenir una època bueno, complicadota. Bueno, ja estem descobrint moltes també coses. També posava cachondo, oi, la Hilary? No, però ho trobava original. Sí. Bueno, a veure, perdoneu-me, Jo, canviant de tema, deixis a Déu. Aquestes transformacions que estàs posant, Marta, jo penso que són una mica superficials, Jo, vull dir, al final ha coincidit en posar-se una perruca o una altra, canviar-se una mica de cabell. Volem canvis més profuns, volem una cosa més transcendental. Doncs ja que m'ho demana, Juliana, jo t'ho donaré. Us mostraré un canvi espectacular.
Que recordeu potser un grup dels anys 2000, així amb un rotllo emo otaku, ui, que es deia Tokyo Hotel? Oh! Quina bestiesa, eh? Preguntava sí, eh? Si algú recorda, si algú coneix. Mare de Déu, si ho recordo, perquè... Es va fer això... una mica emo, també. Bueno... Igual també es posava catxondo mirant això. Perdó, Roger, no, em fico un nom de manen, clarament. Bueno, no, però Tokyo Hotel sí que posava catxondo a molta gent perquè això va ser número 1, això va ser una bestiesa. Sí. Ah. Sí, Tokyo Hotel és una banda alemanya de pop, així, pop-rock, que va impactar fort i que va alimentar la moda dels ulls sí. pintats com un no rentador. Sí. Vull dir, i d'anar vestit de negre cada dia. Si una cosa agraeixo és que jo en aquell temps tenia 5 anys i no em vaig haver de pintar mai l'eyeliner, perquè, mare de Déu, seria una persona diferent. La gent que va passar els 2000 d'aquesta manera no sobreviu. Mira la Marta com va encara ara. Bueno, és que encara em poso eyeliner. Porta una de llapis d'ull. Perdona, jo aquella època, quan se sortia de festa... Què? Home, es pintaven els ulls. Però és era molt típic, la meva classe ens pintàvem els ulls. He vist amb els ulls pintats. Sí, clar. Bueno, i em sembla molt bé, però nois, crec que al·lucinareu amb com llueixen i sonen el 2021 els Tokyo Hotel. I just don't know where to go, I don't even know. Only big white lies to get by, cause I don't wanna make you cry. Stay here by my side, only big white lies to get by, cause don't know. A veure, perdoneu, em sento una mica estafat. On és el pop rock emo d'aquella època? Perquè el so no s'assembla, però acabo de veure la imatge i el videoclip i han canviat el cantant. Bueno, no l'han canviat, porta no. Porta encara una mica de dos piercings al llavi, això és una mica emo encara. A veure, Roger, em preguntaves on és el pop rock emo. Crec que ha caducat i l'ha substituït l'electrònica. I a mi em sembla bé, perquè aquesta cançó em sembla un temacle. Es diu sí. White Lies. Sona molt bé. I també el que sembla que han caducat són els cabells foscos, així com d'eriçó, de punxa, de Goku, llarguíssims, de Goku, que han passat a ser rossos i curts. Mira, gràcies a Déu, perquè és el que toca, s'ha d'evolucionar. Ara, et dic, a mi em dius que aquesta gent són un grup d'Eurovisió, de Moldàvia, a més, concretament, i doncs, ja m'ho crec, amb cola. Jo afirmaria. Mira, parlant d'Eurovisió, un altre cantant que ha fet un canvi radical en els últims anys, tant físicament com musical, és aquesta senyora. Per si no l'heu reconeguda, és Beth Rodergues en aquell 2003 Beto T. I suposo que voleu sentir la tornada, encara que l'hem posat 8 cops a aquesta temporada. Sense què? Perdona una cosa, hem de recuperar el fil, sí. Aquest videoclip es comenta poc perquè està gravat a llocs mítics de Barcelona. Sí que està irritat. No, boníssim. La Beth flotant per sobre la Sagrada Família, per sobre el Parc Güell, entrant en una finestra de la Pedrera i de cop la Beth al menjador allà cantant a Dime. Bueno, és que al final suposo que la ciutat de Barcelona es va inventar expressament el 2003 per raó d'aquest vídeo. És així. Bueno, és que s'arriben a descuidar i apareix a Gryffindor, la Beth, anar voltant tant. Una cosa, no ens quedem només, sisplau, amb el vídeo i parlem moment, si tenim temps, de l'estil musical, el pop llatí dels 2000. Els modelets. Els modelets de roba, aquells pantalons de cintura baixíssima. A punt d'ensenyar el clítoris. És que és el que estava a punt de fer la Beth. Bueno, aquells abrics de desigual. Que eren llarguíssims i tots ple de patchwork, m'apassionen. I les rastes. Això gotejava, però ens l'estem avant igual. Bueno, la Beth les va posar molt de moda, ja ho estaven, però llavors tothom volia ser la Beth. I les rastes van acabar sent un símbol de Catalunya del 2003. Hi havia en Pujol i les rastes de la Beth. És així. Però escolta'm, el canvi de la Beth sí que ha estat bastant radical. La Beth Rodergues d'ara no té res a veure amb la de fa 18 anys. I, de fet, no em vol sentir gaire parlar de la Beth, o té. Així és com sona ara. He vençut tota por, he
entre amor i guerra. Et diré una cosa. La Bet d'ara, per agafar una mica el fil, llueix exactament igual que la Sofia Aguilar primera que he descrit. Una tia que ha fet ADE, que té una botigueta, que vesteix vestidets de Menorca. Bueno, és que podria ser perfectament l'ambaixadora de l'Atmeller. O del Bon Preu. Ojo, no se'ns escapi aquesta. I a mi això m'encanta. Bueno, és que ens encanta la Bet, faci el que faci. A mi, si es passa el tecno i es rapa... Ui, ja sentim grosses. Però no sé si passarà això, eh? Seguiré tenint el pòster de la Bet a l'habitació. És veritat que tenies el pòster. Sí, sí. Doncs, Roger, saps de qui tenia un pòster jo a casa dels meus pares? Ai. D'aquesta tia. S'està eufòrica, ha tornat el pop a la nostàlgia. No cridis, per fi no tornem cridis. A ser un programa de referència gay. Que no torni a marxar mai més el pop! Està molt esperada aquesta noia. No, no, és clar. Li poses una mica de bad romance i aquesta noia embogeix. És normal, eh? La transformació que ha experimentat Lady Gaga en els últims 12 anys... És que què me'n dieu? Perquè jo recordo que el 2009, que ja m'encantava, a casa em deien, ai, aquesta noia és que no sé quina cara fa, canvia de cara a cada videoclip. Bueno, potser que en Montaner serà una mica homòfob, no? No, a veure, el que passa és que... Juliana, digue'm moltes pel seu nom. Posem les coses en context, no en tenien res, i clar, va arribar l'any 2018, vaig anar al cine amb la meva mare a veure A Star Is Born, i ella no parava de dir-me, aquesta noia em sona, bueno. Però és que clar que li sonava. Passat ja 3 anys i a mi se'm segueix fotent la pell de gallina cada cop que l'escolto, perquè doncs sí. És espectacular, eh? Cançó guanyadora de l'Òscar a millor tema original, cantant amb en Bradley Cooper. Nois, quina química! Per cert, director de la pel·lícula, i qui va dir-li a Lady Gaga en aquesta pel·lícula no et pots posar ni un mil·límetre ni una gota de maquillatge, si no, no surts. Li va dir això, eh? Doncs mira. Bueno, cara neta. Més pràctic, vull dir, tu imagina't ser la Lady Gaga el 2009. És que... Bueno, és que he fet un silenci perquè t'ho puguis imaginar, perquè és que l'angoixa que devia tenir aquesta tia dintre, 3 hores al lavabo per treure les pestanyes, el rímel, tot... Bueno, és que jo m'atabalo només de pensar-hi. Econsietat. Home, no sé, Roger. La Lady Gaga ha canviat moltíssim. De fet, la van entrevistar l'altre dia a la tele italiana, perquè està fent promoció d'aquesta pel·lícula que protagonitza, que és La Casa Gucci. Ah, mira. I li van fer un vídeo resum d'aquests anys de trajectòria i la tia... es va emocionar, vull dir, i en el moment del xalo es va posar a plorar, que jo penso que no, sí, que amb en Bradley... Clar que van follar, però ja això... s'han enamorat. Bueno, no n'hem de fer res. Això comentarem un altre dia, però, nois, arriba el moment de parlar del canvi més radical i més bèstia que ha viscut el pop a la història recent. You get the best of both worlds. Bueno, perdona, però és que després hi ha persones que tenen la poca vergonya de dir que a Catalunya Ràdio no hi ha programes de qualitat pel col·lectiu LGTBI+. No em sembla just que es digui això existint aquest programa. Diré una cosa, Disney, la fàbrica de desequilibrats més gran del món. És molt gros. Vull dir, una sola persona sana mentalment que hagi sortit d'aquí. Bueno, aquesta és la meva opinió. Bueno, és que ara estava pensant i realment... Escoltem una cosa. Quan la Miley Cyrus era Hannah Montana a Disney Channel... ens porta una època de molts records, eh? De molts records. De molts records. Va ser una època del 2006 al 2011 que Miley Cyrus va haver de viure amb aquesta doble personalitat que, pobreta, fina, no devia acabar. I fins que el 2013 la tia va dir prou, s'ha acabat el bròquil. Fins aquí. Perdoneu, un
espectacle com una casa de pagès, molt ben dit, Miley. De vegades cal trencar una paret amb una bola de demolició per ser una dona completament diferent. I a més, perdoneu que us digui, en aquell moment, el debat que va generar la Miley Cyrus i el fet de la hipersexualització i tot, va ser un debat molt interessant que segurament sense ella no hagués passat. Gràcies. I la seva carrera hauria estat diferent sense aquesta cançó. Estic veient que llepa el martell, eh? En el, bueno, en el està tot el que es pugui fer. No, que no recordava, que se'n va parlar moltíssim. Sí. Se'n va parlar moltíssim i també es va dir que va ser el dia... Se li nota molt gros, està despulladíssima sobre una bola. Sí. I, de fet, es va dir fins i tot que la Miley, a partir d'aquest moment, va assassinar la Hannah Montana. Bueno, en aquest videoclip l'assassina. Jo crec que està pensant en ella quan posa la bola cap allà. Però és que, Roger, la Miley ha passat diverses transformacions. És una tia que no té por del canvi. O no recordeu que l'any 2017 va dir-li adéu al seu jo més gamberro, el jo que feia twerking, i va presentar-nos la Miley romàntica. Next to you. Bueno, s'està veient que s'és fan de tot. A mi em sap greu perquè sembla que no tingui criteri perquè m'agrada tot. Esteu veient la Miley, vull dir, quina pau que transmet, així en un prat. Escolta, a mi aquesta cançó m'encanta, però és veritat que té una energia d'anunci de colònia, potser massa potent i tot. Bueno, un petó a la Miley del 2017. Jo tinc la sensació, quan l'escolto, sí, que és una Miley diferent, una Miley enamorada, una Miley una mica més pausada. Una persona que ha fet les paus amb si mateixa. Tinc la sensació. Bueno, Roger, què vols que et digui? A mi la Miley que m'agrada de veritat és la del 2021. Un artista que ha descobert la seva vena rockera, nois, que ha tret un bauot greu, saps, del diafragma profund, l'ha tret d'allà, fa caure de la cadira, i que ha aconseguit cantar un dels himnes més grans de la història del rock amb els autors originals, Metallica. No close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. És ella, eh? Roger té la boca oberta, vull dir, és que se li està a punt de dislocar la mandíbula. No, estan a punt de caure els bràquets a terra, perquè tinc la pell de gallina. O sigui, no coneixia aquesta versió i m'acabo d'enamorar de la Miley. Bueno. De la Miley del 2021. Molt bona transformació, realment, la de la nostra estimada Miley Cyrus, i no ho tenia fàcil, eh? Bueno, gens fàcil. I fins aquí aquest recopilatori de grans transformacions d'artistes que ens han marcat de la història de la música. I un petó a la Miley ben fort. I tant, un petó molt fort. I et diré una cosa. Si es deixa una mica de petó a la boca i potser més avall. És que a mi m'agrada una mica la Miley. Bueno, ja està, s'havia de dir. El Roger ha dit 6 cops que s'havia posat catxondo, no podré dir-ho ara. Ja sembla molt bé que ho diguis. Bueno, en fi, jo crec que tornaré a casa buscant covers de la Miley cantant temes rock, que en deu existir més d'un. Sí, n'hi ha moltíssims, Doncs els buscaré.